grau combinat de català i espanyol és una bona opció per tot aquell qui vulgui aprofundir en els aspectes tant lingüístics com literaris i que realment sigui una persona apassionada per llegir, per escriure i per interessar-se, per estar obert al món d'alguna manera. L'estructura està molt ben pautada i definida. A primer fas unes assignatures de tall més genèric, mentre que a segon i tercer ja vas aprofundint en disciplines molt més concretes. A quart, per la seva banda, pots triar entre una cinquantena d'assignatures, una oferta molt variada, i pots realment agafar el camí que tu prefereixis. Tot això, a més, amb un professorat que, sota el meu punt de vista, és d'un nivell altíssim i que, a més, és especialista en les matèries que dona. Per tant, no, podràs aprofundir, podràs satisfer qualsevol dubte que tinguis. Si realmente estás interesado en la lengua y la literatura, tanto española como catalana, creo que el campus de la Autónoma te ofrece la mejor opción y además un campus con gente muy cercana y con una interacción grande entre profesorado y alumno y entre los mismos alumnos. Els graus filològics combinats donen la possibilitat als estudiants d'adquirir una sèrie de competències avançades en lingüística, literatura, cultura, en dues llengües, sent una d'aquestes llengües l'anglès, tan important com és avui dia en un món globalitzat. Els estudiants que triïn fer graus combinats, llavors amb la formació que obtenen, tenen la possibilitat de buscar sortides professionals en una gran diversitat d'entorns multilingües, multiculturals i internacionals, com pot ser, per exemple, les indústries culturals, el món editorial, l'educació, la traducció, la interpretació o bé fins i tot la comunicació. Podria semblar que estudiar només català o estudiar només espanyol és més productiu, però combinar tots dos estudis en un sol grau és molt enriquidor des del punt de vista comparatiu. A més, pots aprofundir en l'estudi de totes dues llengües i de totes dues literatures perquè durant els tres primers cursos fas les assignatures bàsiques de tots dos graus i és només a l'últim curs en què tu tries les assignatures optatives i t'especialitzes en el camí que més t'interessi. Si vols redescobrir Carné, Rodoreda, Estellers, Maria Mercè Marçal, però també enamorar-te de Lorca, Machado, Clarín, Pardo Bazán, si sents curiositat per l'estudi del llenguatge, si et demanes per què parlem com parlem, què hi ha darrere de la nostra llengua i què ens diu això de la nostra condició humana, però també de la nostra identitat. No ho dubtis, aquest és el teu lloc. Personalment, el que més em va agradar d'estudiar el grau combinat català i espanyol és justament això, que fos combinat, perquè estudiar dues llengües i dues literatures alhora ens ensenya a comparar i a contrastar. Comparem llengües, comparem dades, autors, èpoques. Aprenem a contrastar la informació, la qual cosa és importantíssima. Aprenem a establir relacions, a avaluar el món que ens envolta i, en definitiva, aprenem a pensar i a qüestionar-nos-ho tot.